Hola, bon dia a tothom. Som Gabriel Ballarà, Luc La Penya i en Pol Criado, en els platos de l'estil directe, i avui explicarem una notícia molt especial, el certamen laterali de l'escola. I ara, el moment que tots esperàvem, els guanyadors d'I5 i 4. Premis d'I4. El primer premi, en Xavi, de I4A. El seu conte parla d'una princesa i un príncep que volen fer una barbacoa però no tenen foc. Un drac apareix, encén el foc i tots junts acaben menjant verdures. Ara us deixem a l'entrevista que li hem fet. Hola, bon dia. Estem aquí a I4 entrevistant el Xavi, el guanyador del certamen literari d'I4. Et podem fer unes preguntes sobre el teu conte. Primera pregunta. T'esperaves guanyar? Sí. Sí? Sí. Tenies confiança, no? Sí. Vas tindre alguna ajuda per escriure el teu conte? No, tu sol, tu solet. Sí. Y después lo escribió el Papa por la nit. Ah, llavors sí vas tindre ajuda. No, No. no, Què vas guanyar com a premi? no sé. No saps? No. No te'n recordes? No. I canviaries alguna cosa del teu conte? No. No, Està perfecte, no? sí. Així m'agrada. Com vas decidir que en el teu conte el drac de Sant Jordi fos bo? Per ajudar Eh? al Sant Jordi. Ah, vale. És molt interessant. Gràcies. Adéu. Segon premi, Lari, de I4B. Ha escrit la història d'un gatet que no troba la seva mare i una sirena amb un cos de gata, que ella l'anomena Cinegata. El troba i l'adopta, ara veurem quins detalls ens explica a l'entrevista. I com a tercer premi, la LED, també de I4B. Ens explica la història d'una bruixa que perd el seu barret i amb ell els seus poders. Un lloro l'ajuda a recuperar-los i els fan amics de viatge. Ara escoltem la seva entrevista. Bon dia a tothom. Estem aquí a I4 amb la tercera guanyadora d'I4 del certamen literari, Alet, i et volem fer unes preguntes sobre el teu conte. Primera pregunta. Per què li va desaparèixer a la bruixa tots els poders? Perquè va perdre el gorro. Ah, i com ho va perdre? Ho saps o no? Si el va perdre ja està. Per què el lloro li va ajudar? Perquè tingués poders. Ah. I tindries alguna cosa a millorar al conte? No, està perfecte. Vale. I vas tindre ajuda? Et va ajudar algú a escriure el conte o a tenir idees? O... Sí, la mama. Ah, sí? I a què et va ajudar? A escriure. Ah. I per acabar, quin és el teu personatge preferit del teu conte? El lloro. El lloro, no? A mi també. Gràcies. I ara, en els premis d'I5, tenim com a primer guanyador a la Sofia Roig, de I5B, que ha escrit un microrelat sobre una nena que un dia a la neu es troba una cova brillant i a dins hi coneix un drac. Es fan amics i decideixen fer la volta al món junts. I ara veurem la seva entrevista que ens explicarà amb més detall. I amb la guanyadora del certamen literari de I5 i et farem unes preguntes, sobre el teu conte. Primera pregunta. Creus que el teu drac és el drac de Sant Jordi? Sí. Sí, és el drac, no? Com creus que seria el drac si fos el teu amic? Com hi creus que seria? Amable... Amable. Amable i què més? Content. Content, què més? Alguna coseta més que sàpigues o... Bueno, següent pregunta. Què creus que seria... Tu creus que seria possible que hi hagués un drac en el món? Sí.
I com seria aquell drac? Seria alt, seria baixet, seria gran, petit... Seria gran. I seria lleig, seria guapo... Seria guapo. Com el de Sant Jordi o més guapo encara? Més guapo encara. Moltes gràcies per el teu temps. Com a segon premi tenim en el Pau Vives, de I5C. Ha escrit un relat sobre el seu somni de ser cuiner i viatjar per tot el món amb el seu menjar i ajudar a totes les persones amb dificultats com a la gent de València. Els deixem amb la seva experiència. Hola, bon dia. Estem aquí a I5 amb el segon lloc del certamen literari. Estem aquí amb el Pau i li vam fer una entrevista sobre el seu conte. De grans, vols ser cuiner? Sí. Sí? I voldries cuinar per tot el món o només a Mataró? Per tot el món. Per tot el món, no? I per què t'agrada tant ser cuiner? Pues per València, que es va inundar, així que per cuinar per ells. Tens família a València? Què? Tens família a València? No. No. O sigui, és una persona molt solidària, no? Així m'agrada. Gràcies per el teu